Benvinguts i benvingudes a la Jornada Turisme Vallès 2026. El Pla d'Acció 2026 del Servei de Turisme del Consell Comarcal continua amb les línies estratègiques de treball dels darrers anys. Els 5 eixos que treballa el Pla d'Acció són la creació de producte turístic, sostenibilitat i qualitat, comunicació i promoció, turisme intel·ligent i assessorament i governança. A més del projecte estratègic d'enguany. Amb la participació del sector s'han prioritzat les temàtiques on cal posar més èmfasi aquest any. Algunes d'aquestes accions són el desenvolupament d'accions del Pla Estratègic de Cicloturisme, presentat el 2024. La posada en marxa del primer Pla Estratègic de Turisme per a tothom del Vallès Oriental. Fer un inventari de l'atrimoni romànic de la comarca o la traducció de la publicació 50 propostes de turisme cultural. L'eix de sostenibilitat i qualitat es treballa mitjançant diferents línies. El programa Compromís per a la Sostenibilitat Turística Destinació Barcelona. Es gestiona a la comarca amb les destinacions, entitats i empreses que estan adherides i mantenim l'adhesió del Consell Comarcal del Vallès Oriental. Treballem per ampliar i consolidar la xarxa actual de punts d'informació turística. Coorganitzem els tallers de turisme que ofereix la Cambra de Comerç de Barcelona i Diputació de Barcelona. A més d'oferir formacions específiques relacionades amb els plans estratègics de cicloturisme i el Pla de Turisme per a tothom del Vallès Oriental. Seguirem col·laborant en el desenvolupament de la Carta Europea de Turisme Sostenible, del Parc Natural del Montseny i del Parc de la Serralada Litoral. A l'eix estratègic de comunicació i promoció, duem a terme campanyes per a la difusió i posicionament de la destinació. Creació de material audiovisual i ampliació del banc d'imatges. Actualització i millora del contingut web de turismevallès.com. Creació de contingut i difusió dels recursos turístics als diferents canals de difusió i xarxes socials de Turisme Vallès. Col·laboració amb la Catalunya Film Commission. Posicionament de la destinació amb accions de promoció genèriques i redacció de continguts. Com ara, la participació a trips o la publicitat a revistes i mitjans d'interès. A l'eix de turisme intel·ligent, es recullen dades turístiques per facilitar la presa de decisions dels agents turístics. Gràcies als estudis i dades del Lab Turisme de Diputació de Barcelona, l'Agència Catalana de Turisme, la Direcció General de Turisme o l'Observatori del Vallès Oriental. Així com estudis i enquestes pròpies del Servei de Turisme, com ara el Sistema d'Indicadors de Turisme Sostenible del Vallès Oriental o l'enquesta a la ciutadania. A l'eix d'assessorament i governança, treballem en xarxa per aconseguir un sector turístic coordinat, generar sinergies i potenciar la comarca com a destinació. Per aconseguir-ho, durem a terme els plenaris tècnics i polítics, celebrem la Jornada Turisme Vallès, donem suport als municipis, al Consorci de Promoció Enoturística del Territori d'Alella i participem als cercles d'IVA. El projecte estratègic del 2026, aprofitant del pas del Tour de France per la comarca, consisteix en el desenvolupament d'algunes accions sorgides del Pla Estratègic de Cicloturisme del Vallès Oriental. Accions com mentoria per a empreses, càpsules formatives en cicloturisme, material audiovisual, benchmark de cicloturisme de proximitat, presentació del mapa cartogràfic de la Ruta Gravel del Vallès Oriental o la col·laboració i promoció d'esdeveniments comarcals. Gràcies a totes aquestes accions i la col·laboració dels ajuntaments, empreses i teixit associatiu de la comarca, treballem per un turisme de qualitat al Vallès Oriental. Moltes gràcies per fer-ho possible.